Biblioteca Vapor Badia de Sabadell. Avui hem preparat un altre conte des del sofà. El llibre que explicarem avui es diu Allà on viuen els monstres, de Maurice Sendak. Preparats? En Max era un nen com els altres. Hi havia dies que es portava molt bé i dies que es portava una mica malament. Aquella nit, en Max es va posar la seva disfressa de llop i va començar a fer trapelleries, moltes trapelleries, trapelleries d'aquelles que no s'han de fer. Trapelleries de tota mena. Max, això no es fa. Pobre gosset, per què l'estàs perseguint amb un cobert a la mà? Estava fent tantes trapelleries que la seva mare es va enfadar i al final estava tan enfadada que li va dir «Max, monstre!» I en Max li va contestar cridant «Et menjaré!» La seva mare es va enfadar i li va dir «Max, a la teva habitació sense sopar!» En Max se'n va anar a la seva habitació i es va quedar dret així, molt enfadat. Estava tan enfadat, tan enfadat, tan enfadat que semblava que li sortia foc dels queixals, com un monstre de veritat. Al cap d'una estona, a la seva habitació, va començar a aparèixer un bosc. A mesura que passava l'estona, el bosc creixia i creixia i creixia fins que el bosc era gairebé tota la seva habitació i les heures queien del sostre. En Max, que estava disfressat de llop i que ell era un monstre enfadat, va començar a cantar per aquí, cap allà «Jo sóc un monstre, jo sóc un monstre!» Al cap d'una estona davant seu va aparèixer un gran oceà i a dins una barqueta amb el seu nom, Max, així que era la seva barca. En Max va saltar dins de la barca i va començar a navegar. Va navegar dies i dies, setmanes i setmanes, gairebé un any sencer, fins que va arribar a la illa d'allà on viuen els monstres. Quan va arribar a la illa, els monstres el van rebre rugint. Aquelles criatures tan estranyes van bramar amb les seves veuasses terribles, van cruixir amb les seves dents terribles, van girar els seus ulls terribles i també van ensenyar les seves urpes terribles. Estaven intentant espantar el Max, però el Max, quan va saltar del vaixell, va començar a rugir «Oh! Oh!» i tots els monstres es van espantar i van dir «Max, tu ets més monstre que nosaltres, et convertirem en el rei dels monstres». Li van donar una corona, un bastó i el Max, com que era el rei, va decidir que tocava fer una festa monstruosa. I sí, tots els monstres van començar a ballar i a rugir. Oh! Saltaven i saltaven, ensenyaven les seves urpes, feien girar els seus ulls terribles, feien cruixir les seves dents terribles i en Max no parava de riure i de rugir. Oh! Saltant i saltant. Era un ball de monstres. També van saltar pels arbres amunt i avall i van trencar les fulles i les flors perquè estaven tots molt enfadats. Després, en Max va decidir anar amunt i avall i que un monstre el carregués i van començar a fer voltes enrotllant i a cantar i a ballar. Quan ja havia passat molta estona de la festa monstruosa i els monstres ja estaven cansats, en Max va dir «Prou, ja m'he cansat. Ara tots els monstres, com que heu fet tant soroll i heu rugit tant, a dormir, sense sopar!» Els monstres es van posar a dormir i en Max es va començar a sentir molt sol. Aquí, allà on viuen els monstres, no hi havia ningú que se l'estimés tant, tant, tant com la seva mama. I la començava a trobar a faltar una mica. En Max ja no estava tan enfadat. Potser sí que s'havia portat una mica malament. De sobte va sentir una oloreta molt bona que venia d'algun lloc i va decidir tornar cap a casa.
Quan els monstres ho van saber, li van suplicar que no se n'anés. Max, ets el rei dels monstres, sempre estàs enfadat, t'has de quedar amb nosaltres. I van rugir amb les seves veuasses terribles, van cruixir les seves dents terribles, van fer girar els seus ulls terribles i van ensenyar les seves urpes terribles. Però el Max va dir, no, me'n vaig cap a casa, ja no vull viure allà on viuen els monstres perquè ja no estic enfadat. Així que va agafar la seva barca i va començar a navegar gairebé un any, durant setmanes i setmanes, dies i dies, fins que va arribar a la seva habitació. La seva mama li havia deixat un plat de sopa calentona que feia una oloreta molt bona. El Max, que ja no estava enfadat, va menjar-se ràpidament tota la sopa i quan va acabar li va anar a fer un petó a la seva mare. I conte contat, el conte d'allà on viuen els monstres s'ha acabat. El conte d'avui s'ha acabat. Esperem que us hagi agradat molt. Adeu!